Tu, a veure, aquest és el tercer programa, que com... Sí. Que no et saps posar el micro ara? Ara va, no estàs fent. Escolta... Què deia el tio? Bueno, l'Albert no sé què ens, volia, què ens, vol fotre, ens vol fer aquí, vol que et fiquis a dintre, no però deixi, està fos. No el deixis sol, l'Albert, llavors diu coses molt estranyes. Jo ha tornat de l'estiu, nano, que no l'entenc pas. I què faig? Pas, eh? Entro aquí, què foto aquí? Bueno, ell, bueno, ara, a veure, ell ha anat al cotxe a buscar no sé què, tu t'hauries de ficar aquí dintre, jo els veu aquí fora, llavors tu et veuràs fosc, però després ja et donarà un llum, et posarem el llum, però... i a partir d'aquí, doncs, no ho sé. Donant a entendre què? Ah, no ho sé. O sigui, jo entro aquí, eh? Quan entres aquí? Hi ha algú aquí? Vale, vale. Sí. Que hi ha ningú! No fot gaire gràcia, això, no es veu al fondo, eh? Jo no entro pas. Perquè, a més, és la cova morta, no? Si se'n diu la cova morta. Foten uns noms... Aquesta, abans de començar, m'has dit que tu, quan eres petit i entraves aquí de sí, petit... Sí, i hi havia un tros... Hòstia, potser les confonc, eh? Potser tinc dislèxia arqueològica, però jo recordo que era aquesta, que al final s'estrenyia molt i havies de passar un sifon per sota. Hòstia, però l'haurien d'haver fordada, perquè, cony, o és que de petit eres molt gran, o és que de gran t'has tornat molt petit. No, però la porta ja era així. La porta ah, la porta ja era així, era més endins. La porta ja hi era abans que els camps del voltant. La porta és el primer que hi va haver aquí. Llavors tota la muntanya la van fotre a sobre, saps? Bueno, doncs tu, no ho sé. I què faig? Que surt i faig... Tu, sí, llavors tu, sí. I faig que t'espantes, tu. Això no hi entrava, però sí. No sé què... Provem-ho i... Va. Ara quan vingui l'Albert que ens digui realment a veure què és el que busca. Vale, perquè jo la veritat que no... Se'n veu aquí o no? A part de que... Mira'm, Sebastià, se'n veu aquí dintre? Sí, però sí, jo diria que vaig sí. Vaig més cap aquí o què? Sí. Però... Espera't, mentre no ve l'Albert... Però la història què és? La història és que surt i et foti un susto? Que sí, des... tu hauries de fer alguna cosa, sí, té, jo ja et gravo. Jo et gravaré. Però què mentre... fas? Fes un susto, va, sí. Faig com... Per exemple... Ai, quin susto més gran. Ah, mare de Déu, mare natural, de Déu. Així se quedi natural, molt bé. Sí, ha quedat molt natural. Sí. Vale. Però espera't. Fes una cosa. L'Albert segur que ens dirà, no, tot això res. Fes una cosa, quedarà més creïble. Fes veure que entres, sí? A veure qui hi ha, jo et foto un susto. Ah, sí. I t'espantes i surts, eh? Ah, sí, jo m'espanto. Va, entra. Ostres, tu. L'Albert ens matarà. Jo què sé, ja m'hi entro. Farem això, eh? Tu, sí. Farem això. Que, ja l'Albert, ja diem, ara aquest programa ja acabarem i tindrem uns micros com vale. Cal, eh? Vale. Comprem uns micròfonos inalàmbrics, eh? Vale, què faig? M'espero aquí o surto? No, surt, espera't. Ara ve l'Albert. Ara ve l'Albert i... Pues va. Tu, Albert, va. Com es para aquesta càmera? No, que estava engegada. Ja la paro. Bueno, no. Ja la paro. Vale.